ells controlaven. Tenim molt a prop de les nostres vides la privatització de l'empresa Aigües Ter Llobregat, encarregada del subministrament d'aigua a 10 comarques de l'entorn barcelonès, entre elles el Vallès Oriental. Aquesta empresa és pública des de la seva creació el 1990 i ara se'n vol fer la privatització. Sobre aquest tema va ser del que va parlar principalment Jaume de Clos, membre de la plataforma Aigua és Vida. Això ho poso com a exemple que ha passat, però com a exemple del que pot seguir passant en el futur. Si a dia d'avui... Va donar diferents exemples del que passava a Catalunya fa uns anys i del que va passar amb la creació de l'ATL i actualment que encara és així. I també va donar exemples del que passarà si algun dia s'arriba a la privatització de l'empresa. A la xerrada l'havia d'acompanyar un representant dels treballadors de la planta ATL Cardedeu, però finalment no va poder assistir-hi. Alguns treballadors, però, sí que van assistir i en finalitzaven poder participar del petit debat que es va fer entre els assistents.